Dansa en Sinergia és un projecte que vol mostrar algunes de les companyies juvenils i professionals del nostre territori i que han pujat a l'escenari del Teatre Bartrina per exposar les seves creacions davant un públic molt especial. Alumnes de dansa que potser volen dedicar-se en aquest món en un futur. En moltes ocasions la dansa es practica durant la infantesa, però en pocs casos es converteix en una professió. Aquesta mostra vol visibilitzar precisament que la dansa pot anar molt més enllà dels festivals de final de curs i que les persones poden acabar dedicant-se a allò que tant els agrada. Que una mica vegessin que poden tenir un futur, que poden tenir uns objectius a curt plaç, no? Que no tot s'acaba amb el festival de fi de curs, sinó que doncs, bueno, existeix aquesta oportunitat de poder pujar a l'escenari. Potser per alguns serà una mica com un assaig d'una futura professió, no? Perquè hi haurà doncs, que es guanyaran la vida d'aquesta manera, o si no hi haurà doncs, bueno, doncs, que serà una mica el resultat d'haver treballat tantíssims anys dins de les aules i doncs, de pujar a l'escenari doncs, d'una manera ja, doncs, ja t'ho dic, una miqueta més professional. Durant l'actuació han passat per l'escenari del Teatre Bartrina companyies de diferents punts del Camp de Tarragona i amb diversos orígens, d'escoles formades o companyies independents. El públic ha gaudit de tastets de tot tipus de balls, des del clàssic i fins a la dansa urbana.